Idees de negocis n'hi ha moltes i així ho demostra la varietat que trobem als diferents municipis, però potser predominen aquelles que tenen a veure amb restauració o bé roba, per exemple. Ara a Mollet n'hi ha un que ha obert les seves portes i que el seu producte no és material. La molletana Pilar Arbó ha muntat un projecte que ajuda a trobar l'amor. La molletana Pilar Arbó s'ha format en l'ofici de matchmaker i ha creat Enamora't, un mètode per trobar parella amb la seva ajuda. Està pensat per a aquelles persones cansades de buscar l'amor en aplicacions sense resultats. La diferència és que en aquesta agència de matchmaking la Pilar connecta persones afins de manera personalitzada i confidencial basant-se en els seus valors i desitjos. No és una plataforma on les persones es vegin, sinó que jo sóc la que fa el filtre. M'he format per fer tot això, eh? I tinc un equip de noies col·laboradores, emprenedores també, i entre totes doncs, fem aquestes valoracions que són força complexes. El tracte és humà, el client tracta directament a mi, client-clienta, candidat-candidata. Enamora't es va crear aquest estiu i la il·lusió de la seva fundadora és convertir-se en l'agència de referència del matchmaking dels Països Catalans. De moment ja s'han format 4 parelles i el perfil de client solen ser persones majors de 40 anys. D'entrada, gent que ha tingut mala sort amb l'amor i per això ara busca una cosa seriosa, professional i estalviar-se tot aquest procés de possibles malentesos, etc. No? Perquè volem que quan presentem una persona, una possible parella, doncs si poden fer maig a la primera, que no sigui la segona. Aquest dissabte a les 8 del vespre al celler Essències de Mollet es farà la presentació del mètode Enamora't a la ciutat, uns serveis que continuen després de la primera cita de la parella amb propostes personalitzades d'oci per tal de facilitar la seva connexió.